El web de Viladecans Televisió s'ha renovat. A partir d'ara, els vídeos es pugen a YouTube, una plataforma que en millora la qualitat i velocitat de reproducció. A més, permet veure el web de la televisió de forma correcta en qualsevol dispositiu portàtil. Els vídeos no es podran descarregar, però els podreu desar a les vostres llistes de reproducció de YouTube per veure'ls en qualsevol moment o, si ho voleu, compartir-los de forma senzilla a les principals xarxes socials. D'altra banda, també podreu inserir els nostres vídeos a la vostra pàgina web i adaptar-los a la mida que més us convingui.